trata sobretot de 5 dècades de resistències silenciades, de com la ciutat i l'àrea metropolitana ha crescut al voltant i a costa de l'Horta i fonamentalment les resistències per part de llauradors i activistes a aquesta expansió urbanística. Se destaquen batalles com la del Pou de Campanar, el Plan Sur, la ZAL, que és l'ampliació del port a costa de l'Horta de la Punta, i tot això en testimonis principalment de la gent afectada i que va resistir, en molts casos, en la porta de les seues alqueries. Una de les batalles més importants que se descriu en el llibre és la batalla de l'Horta de la Punta contra l'ampliació del port i la construcció d'una gran zona d'activitats logístiques. Cal recordar que és una batalla en la que va haver gent que va perdre la vida, gent major, arrelada a un tipus de vida, i que tot això se va trencar en un setge policial molt fort i en la decisió política i de l'autoritat portuària d'edificar la ZAL, que finalment s'ha convertit en un fantasma. L'Horta de València té un gran valor patrimonial, cultural i paisatgístic, també com a senya d'identitat del País Valencià, però després també té una finalitat, diguem-ne, que és molt més pràctica, que és la d'actuar com a gran reservori d'aliments per a l'àrea metropolitana de València. Crec que la gent, en termes generals, és poc conscient del patrimoni que té al costat de casa, en concret el patrimoni de l'Horta. La gent, en molts casos, consumeix en els grans centres comercials, en les grans superfícies. Se tindria que reivindicar el coneixement i fer campanyes de difusió i de propaganda perquè la gent considere que l'Horta de València és un patrimoni seu i que és responsabilitat seva la conservació i la protecció. Una de les dades que millor evidencia tota la tendència depredadora en matèria d'urbanisme a costa de l'Horta és l'última revisió del Pla General de València, que el govern de Rita Barberà va suspendre en abril de 2015 per la pressió popular i perquè s'acostaven les eleccions municipals i autonòmiques. En aquest pla general se pretenia la reclassificació de 415 hectàrees de sòl d'horta per a la construcció de 17.000 nous habitatges, centres comercials i noves infraestructures. Sobretot fent consum de proximitat és com el ciutadà més se pot implicar i més pot participar en la recuperació de l'horta, comprant directament els productes als llauradors i assegurant-se que aquests productes provenen de l'Horta de València, fugint sobretot del consum en les grans superfícies i els grans centres comercials, perquè són els que en gran mesura lleven els marges als llauradors i a la gent que conrea directament la terra. El futur de l'horta, la conservació i la protecció de l'horta de l'àrea metropolitana de València dependrà dels seus habitants, dels consumidors i també dels poders públics. Si la gent s'implica, si la gent fa consum local i de proximitat i els poders públics fomenten els mercats locals, tot això contribuirà a la seva conservació. El contrari seria continuar com en les últimes dècades.